I aquestes són imatges de l'espectacular explosió que s'ha registrat aquesta matinada a una casa del barri de Sa Vileta de Palma. L'explosió ha tingut lloc a la cotxeria. Els bombers hi han acudit ràpidament i han tardat prop de 3 hores en extingir les flames. Els propietaris dormien en el moment de la deflagració. Sortosament, ningú no hi ha resultat ferit. Al garatge hi havia 5 cotxes estacionats, un dels quals s'ha quedat totalment calcinat. Se sospita que en aquests vehicles on s'ha originat l'incendi.